Bon dia, sóc el Miquel Ubuntero i sempre parlo de Linux. Avui des del meu canal, Miquel Tux, estic a la bonica població de Montblanc, la tinc per aquí darrere. Avui us ensenyaré una miqueta Montblanc abans de parlar de Linux. Els que sou de fora, veniu per l'autopista, passeu per davant del Rifacli, no sé si ho dic bé, heu de parar, tenen coses molt bones. Ara que venen els Nadals hauríeu de parar i comprar una miqueta d'això de neules, ventalls i cosetes d'aquestes per ficar a la taula de Nadal. Ho tenen molt bo, Aquí a Montblanc tenen productes molt bons. Jo el que us vull explicar, que per Nadal costa una mica d'aparcar el cotxe. Quan veniu de l'autopista, hi ha una rotonda que diu a l'esquerra Montblanc, evident, i a la dreta Lleida, però només tirar al davant teniu darrere d'aquesta xemeneia un pàrquing enorme, gratuït. Els caps de setmana sempre està ple de caravanes. I veniu per aquí, teniu pàrquing gratis, no és com a Barcelona. Vau veure el meu últim TikTok? La clatadella que van fotre? Vaig estar 19 minuts, crec, i em van fotre 5 o 6 euros. Ara imagina't compartir-te una hora. O alguna cosa així, era caríssim. Ho vaig dir a l'últim TikTok. Bueno, doncs heu aparcat allà darrere, és un dels diversos pàrquings que hi ha a la població, gratuïts, i veieu aquest pont recent reformat. Va haver aquí una riuada fa uns 2 anys, no sé si us recordeu, va ser molt gros, Aquesta casa, pobra gent, quasi se'ls emporta mitja casa. Van restaurar aquest pont, van ficar allà una estàtua, aquell deu de ser el... no me'n recordo, ara ho mirarem. I caminant, on hi ha aquell torró Karamiatansu, ja esteu al poble. 2 minuts. Res. Com no podia ser d'una altra manera, una estàtua que ho diu el Sant Jordi. Aquí a Montblanc són molt, com ho diríem, és que no em surt la paraula. Quan un és caçador i quan un és del medieval, de l'època medieval, és pues, de l'època medieval, jo què sé. Aquí hi ha un hospital, crec, es pot visitar, Hospital de Santa Magdalena. Hi ha unes visites turístiques guiades que està molt bé, que t'ensenyen a l'hospital, t'ensenyen les muralles per dalt i és guapíssim. Vinga, va, anem a arribar aquí a la muralla. Ja estem arribant a la muralla, té un estat de conservació acollonant. Bueno, han fet un treball de restauració acollonant. A mi Montblanc és que m'encanta. És una població molt maca i a totes les botigues que he anat aquí sempre la gent és amable, és una passada. Portal de Sant Antoni. Aquest és una de les diverses entrades que hi ha. La muralla és llarga de collons. Si no he aparcat on he dit jo, aquí amunt, a dalt de tot, on està hi ha les oficines de la policia local, al davant també hi ha aparcament gratuït, d'acord? I a l'altra banda del poble també. Entrem pel portal de Sant Antoni, que aquí a 2 minuts arribem al centre de la població. O sigui que superbé. Bueno, avui què parlarem? Avui parlem de Linux, us vull ensenyar. A Linux tenim diversos escritoris, no és com el Windows. Tu sabies que el Windows XP era d'una manera, el Windows 10 d'una altra. El Windows 10 tenia el botó d'inici avall a l'esquerra, no? I es desplegaven els programes. Ara el Windows 11 crec que el porta més cap al mig. Es veu visualment diferent. A Linux n'hi ha molts escritoris, moltíssims, massa i tot, El que és una mica novato a vegades diu, hòstia, i jo què m'instal·lo, no sé què fotre. Bueno, jo us ensenyaré un que es diu mate, com la beguda aquesta que veuen en alguns països de Sud-amèrica, crec que Argentina, algun altre això, el matecito, Bueno, pues així es diu mate. No, una vegada vaig escoltar un tio que deia mate. Digo, ¿qué te haces, el xulo? Que parles en anglès? És mate, collons. A veure, tinc la plaça a 2 minuts i paro un moment i continuo des de la plaça. Mira tu, abans d'arribar a la plaça he vist aquest carreró. Aquí hi ha l'església. Bueno, ara no recordo si és església o alguna altra mena de temple religiós. Quan són més grans canvien de nom. Però jo és que això, la religió és una cosa que no m'interessa gaire. Continuo caminant, Aquí a 2 minuts tombarem a la dreta.
Tu, abans d'arribar a la plaça, és que he vist això, Rafael Andreu. Heu vist que una botiga més guapa? Trajada d'una altra època. Mireu quin aparador. És acollonant, eh? Soc un enamorat de Montblanc. Aquí ja havia vingut jo quan treballava a finals dels 80, aquesta era la meva àrea de servei tècnic, i sempre que pujava a Montblanc deia, hòstia, que guapo. Era, no sé, ara tombarem aquí a la dreta. Bueno, l'escriptori Mate és molt popular al Linux. Jo el volia ensenyar amb la distribució de Venteful Wolf, però ara us explicaré una anècdota. A veure com es diu aquesta, que no me'n recordo. Vinyes, pastisseria. Però avui quines botigues tenen aquí a Montblanc? Mira, bon ambientat. Que maco. Aquí tenen coses molt curioses. A veure si veig alguna. És que l'altre dia, mireu. Llonganissa seca, de xocolata nou i espècies. Ous ferrats de xocolata amb oli d'oliva. Hosti, tu! Però que veieu quina imaginació que té aquesta gent. Mola, eh? Jo venia a parlar de Linux, però m'he liat aquí a comentar altres coses, però bueno, és el que passa, no? Comences a parlar de futbol i te'n vas a los toros. Ja estem arribant a la plaça. Ara que avui fot una mica de fred, eh? Una miqueta. No sé si estem a uns 9 graus. Mireu quins edificis. Aquí crec que abans hi havia el notari, no sé si encara hi és. Casal dels... Què posa? D'Escler... Ui, no puc ni llegir. Bueno, aquesta és una de les places que tenen aquí. Allà podreu veure... Allà hi ha l'església o el que sigui, que vulgui veure que pugi, jo em quedo aquí a la plaça. I el que es deia, us explico el que va avui, ¿vale? Jo volia ensenyar Venteful Wolf, la distribució Mate, ja vaig parlar amb tinc un contacte directe amb els de Venteful Wolf, amb els creadors, sempre els hi faig el testing de les noves ISOs i tal, i ells hi vaig dir, escolta'm tu, la ISO de Mate amb el meu ordinador no hi ha manera, no aconsegueixo instal·lar-la, totes les distribucions de Venteful Wolf m'han anat molt bé, però la de Mate no hi ha hagut manera. I volia fer un vídeo de Mate. I al final, per allò de dir, bueno, mostraré l'escriptori Mate, ells m'han dit que sóc l'únic que li ha fallat. Entenc que el meu hardware potser té alguna incompatibilitat. I llavors dic, bueno, mira, tu, al final volia ensenyar el Mate, m'he instal·lat Debian, que és una altra distribució de Linux, li he posat a l'escriptori Mate i avui veurem Mate. Però jo us puc dir que Venteful Wolf també funciona bé. Mira, aquí al comerç del Mallol, aquesta cafeteria, si veniu, fan un entrepà de pollastre arrebossat amb maionesa al toc de curri, brutal, una passada. Això és la plaça Major, ara he vist el nom, pauso un moment, he pausat el vídeo perquè baixaven uns menors. Diuen que si filmes pel carrer i no enfoques directament a una persona, que és amb un conjunt de, jo què sé, que no parles explícitament d'ell, no passa res. Això m'ho va explicar no fa massa un abogat. Tu no pots filmar una persona i parlar d'ella sense el seu consentiment i treure-ho per internet. Però si estàs en un camp de futbol que hi ha 20.000 persones i estàs filmant, els estàs filmant, no? Sí, però allò ja no és il·legal. Si tu no ho enfoques a parlar de ningú en concret. Però bueno, a vegades quan venen nens o tal, jo pauso el vídeo. I el que deia, que us ensenyaré l'escriptori Mate, el teniu disponible en Venteful Wolf, a mi no m'ha funcionat, al final l'he ficat amb Debian, però bueno, la qüestió és veure una mica. Doncs tu, caminant, que he pujat per aquest carreró que hi havia a la plaça Major, he arribat a aquesta altra plaça, que hi ha aquestes flors tan xules, i us ensenyaré un altre lloc on aparcar. Allà dalt de tot està el bar Carnavi, crec que es diu, que a la dreta hi ha lloc per aparcar. Anem a pujar fins a dalt. Doncs ja he pujat aquí fins al Carnavi, que aquí hi ha la policia local, i aquí tot això també és aparcament gratuït. La passa que aquí només és per turismes. I el lloc que us he ensenyat abans, podeu aparcar les caravanes o vehicles més grans.
I aquí hi ha una vista molt xula de la muralla. Veieu que ja ha preparat aquestes coses per quan fan la festa medieval. És un bon moment, quan fan aquí una festa medieval, per vindre a visitar Montblanc. Com us he dit, a l'hospital es pot visitar, les muralles per dalt. També aneu on hi hagi informació turística, que us explicaran com treure tiquets per fer la visita guiada, i la muralla aquesta, que ja pràcticament envolta tota la part antiga del poble. Hi ha molts pocs trossets que els hi falta, però pràcticament la tenen tota restaurada. És espectacular. I res, no sé si estem ja a 8 graus. Vosaltres esteu veient el Domingo Linuxero, potser a les 12 del migdia, que s'està molt bé, però aquí, a partir de les 6 o les 7 de la tarda, al novembre, ja fa fred, ja m'estic quedant les mans, que volia tocar el móvil y no me siento los dedos. Se me está encartonando los dedos. Mira, que muralla més guapa. Bé, doncs ara ja des de casa us ensenyo a l'escriptori Mate de Linux perquè veieu lo fàcil que és d'utilitzar. Hi ha una petita diferència, que el Mate del Ben Default Wolf a dalt té una tecla de menú desplegable i el del Devon, que veureu, té dos. Hi ha una petita diferència, però no continua de... O sigui, no deixa de ser un escriptori Mate que funciona molt bé, que està guapo, i us els ensenyo per al que vulgui provar. I me'n vaig cap a casa, que m'estic fotent de fred. Aquí mola més vindre a l'estiu. 6, 7, hasta 8 graus menys que a Tarragona o Barcelona, pels que vingueu de fora, i llavors a l'estiu s'està més fresquet i tal. A l'hivern fot fred, si veniu, abrigueu-vos. A casa, a l'escriptori Mate de Linux. Fins ara. Doncs bé, ja som a casa, ja tenim aquí l'ordinador preparat per veure una miqueta aquest nou spin de Ben Default Wolf amb la seva versió amb l'escriptori Mate. Mate, que és el que esteu veient en aquest moment. D'acord? Primer de tot, jo ressaltar, funciona molt bé, ¿vale? Abans de començar, administració, a veure on tinc aplicacions. Per cert, amb aquest sistema operatiu vaig fer l'altre dia un vídeo i el vaig fer en castellà, d'acord? A veure, un moment. Neofetch. Què passa que no escriu? Neofetch. Jo faig vídeo en castellà, en anglès i en català, i algunes vegades en interlingua, que és una altra llengua. Volia mostrar-vos aquí que és la versió 23 amb l'escriptori Mate, que ho diu per aquí, veus, entorno gràfico Mate, i ara que estic gravant amb VocoScreen, clar, ara sí, té un consum d'algo més d'1 giga. Si no hagués estat gravant, em sembla que no arriba als 900 megas. Bueno, això ha sigut un fallo de no executar abans de gravar. El seu consum és bastant normal, 800, 900 megas, un escriptori Mate que és un fork del Genome, és el que és el normal. El que comentava és que no he pensat en canviar l'idioma. Si veieu aquí el menú que està en castellà, que sapigueu que es pot posar en català. A l'inici d'instal·lació del sistema operatiu et pregunta l'idioma, però si per qualsevol cosa després els pots canviar, també es pot canviar. Això ho veurem a un altre Domingo Linuxero. Veurem com canviar l'idioma del sistema operatiu, però no és el que toca avui. Jo el que vull ressaltar avui és aquest menú que té tres pestanyes, les d'aplicacions, on ve ordenat per temes, no? Doncs a internet trobarem els navegadors d'internet, gestors de correus, etc. A jocs jo tinc l'Steam i el SuperTux. A oficina teniu aquí el LibreOffice per fer documents de Word, Excel tenim aquí, presentacions, el típic. I a So i Vídeo, doncs els programes de So i Vídeo, com el VocoScreen, que és el que tinc aquí minimitzat, és el que estic utilitzant en aquest moment. Aquí hi ha la barra dels programes minimitzats, no? Per exemple, la càmera és com si fos un altre programa que es pot minimitzar, es pot fer més gran o es pot fer més petit. A Lugares, que en català posa jocs, a mi em sona molt raro, no sé. Hauria preferit que hagués posat mi PC, encara que es copiï del Windows. Em sona molt raro, però és així. Ja amb el 2006
En la primera versió que vaig utilitzar de l'Ubuntu, la 6.06, ja venia aquest menú que el vaig trobar fantàstic. En aquell moment el Windows no tenia indexat per temes al programari, era buscar alguna cosa al Windows i era una caca. Ara no sé com va perquè no l'utilitzo, però era horrorós. I vaig descobrir aquest menú i dic, això és collonut, tio. Aquí tinc la meva carpeta personal, escritorio, un accés a vídeos, jo ara pico aquí vídeos i tinc aquí els meus vídeos. Aquí a l'esquerra tinc un altre menú, si vull anar a documents, a descargues, a música, tot molt ben ordenadet. Ho tinc aquí a lugares. I a sistema, doncs ja per canviar les preferències del sistema, o administració, doncs jo què sé, el gestor de paquets sinàptics per afegir programari, el Mate User Manager és per afegir usuaris. Jo sempre tinc un parell, per si un em peta el sistema, des de l'altre poder entrar i recuperar i fer coses i arreglar. És recomanable tindre 2 usuaris com a mínim en un sistema, perquè si no pots entrar en un, què fas? Doncs entres amb l'altre i amb la clave d'administrador podràs accedir als documents que no pots des de l'usuari que se t'ha potser petat. És un consell bàsic, però 2 usuaris en un ordinador hauria de ser el mínim que hauríeu de tindre, encara que només el feu servir vosaltres. Què més teníem a administració? El gestor de paquets i el centre de control, vale? Que aquí al centre de control podeu fer un munt de coses. Jo avui, presentant aquesta versió de Mate, el que volia ressaltar, anem a canviar aquest fons d'escriptori, que és una mica soso, no? No sé, aquesta gota d'aigua. Ai, mira, un de fosquet, que a mi m'agraden foscos. Va, farem una mica de propaganda. Mate. Aquest m'agrada més. Volia ressaltar aquest menú d'aquí. És simple, però molt pràctic, molt funcional. No sé què dir-vos. M'encanta. Això d'aquí baix és igual el que tenia l'Ubuntu el 2006, aquí en els escritoris. Jo potser aquest escritori puc tindre la carpeta de documents obertes i en un altre escritori, aquí també l'havia obert, bueno, doncs un tercer escritori que no hi ha res, puc tindre, no sé, obrir el VirtualBox o qualsevol altre programa i tindre-ho separats per escritoris. Anem a recuperar el segon escriptori, tancarem això, anem a recuperar el primer escriptori, tancarem això i ja heu vist aquest menú que a mi tant m'agrada, que jo el trobava a faltar de l'Ubuntu del 2006. Després va sortir el Unity, que és un altre escritori que podeu googlejar i buscar-lo, Unity Ubuntu. A mi no m'agrada i llavors va ser quan vaig començar a provar altres distribucions de Linux i això ha sigut com una droga. Al final, distrohopper total. Doncs bé, amics, espero que us hagi agradat la simplicitat d'aquest sistema, d'aquest menú, amb aquestes icones tan xules, que m'agraden molt. Era fer una pinzellada perquè veieu una miqueta de varietat de Linux. I aquí acaba el vídeo. I amb això, sistema apagar, vamos, que nos vamos. Apa, adeu.